El meu nom és Daniel Osca i el nostre negoci és Laboratoris Naqua, és un laboratori de democosmètica. Nosaltres començarem fa 17 anys fent una importació de producte i una distribució de democosmètica a tota Espanya, nacional. Començarem en València i en 2013 prenguérem la decisió de crear la nostra marca, la marca Naqua. La marca ha anat creixent, estem en tot l'àmbit nacional i inclús estem exportant a Rússia, a Portugal i tenim ara projectes en països però pel Covid s'havia parat. El que més ens agrada d'esta empresa és com va creixent, com anem arribant a nous territoris, l'ambient familiar que té sempre, que volem mantindre, i la personalitat que té com a marca i com a persones que estem així treballant. Això és el millor d'esta empresa. La idea de muntar este negoci surt de ma mare, que és una esteticista que el seu primer negoci crec que el munta en els anys 60, munta el centre d'estètica, després munta una de les primeres clíniques de medicina estètica ací en València i en 2004 decidim emprendre un projecte de ficar una marca així en Espanya, de productes efectius, res de moda. I ella ha estat sempre en contacte amb els millors productes i per ahí hem anat treballant. Començarem en una gamma molt bàsica, però molt efectiva. Sempre això ha sigut una màxima en l'empresa, productes efectius per al consumidor. Entrarem primer en estètica, però el producte tenia tanta efectivitat que passarem a medicina estètica. Les clíniques, metges, doctors, veurem tanta efectivitat que a partir d'ahir començarem a treure productes més efectius. Tenim que estar sempre en contínua innovació, ja que el mercat està traient ingredients actius novedosos dia a dia. Entonces, això ens obliga a estar sempre innovant. La formació és primordial. Sempre tenim que estar formant-nos a nivell de la pell, d'actius, de com interactuen els actius, com podem millorar el consumidor, la satisfacció del client. I en innovació sempre intentem automatitzar tots els processos al màxim possible. Que les tasques que se facin així siguin de valor, no siguin repetitives i aporten sempre a lo que és el projecte. Respecte a les noves tecnologies, ara és una finestra més en l'àmbit dels negocis. És a dir, tot el que és, tenim una community manager que gestiona des de Facebook, Instagram, TikTok, la pàgina web, venda online, una venda online especialitzada en prescripció mèdica. Sempre tenim que estar ahí, això és el pas pel futur. Nosaltres l'àmbit és nacional i internacional. En Sueca ens coneix poca gent, perquè és el que se diu, nadie és profeta en su tierra. Però la gent que ens coneix, sobretot coneix a Vicenta, la meva mare, el que és Naturis, sí que coneix que sí, n'hi ha un reconeixement de productes i tractaments ben fets, res de moda i amb molta efectivitat. I respecte al que podem aportar, el mateix que a tot l'àmbit nacional, la satisfacció del client. Quan un client te diu la satisfacció que li ha aportat el producte, el que li ha solucionat a nivell dermatològic, tot això a nosaltres és el que més valor ens dona. Un consell per als nous emprenedors seria que, a part de la idea o un projecte, tenen que tindre la visió clara d'on volen arribar, tenen que seguir aquest camí i tenen que aplicar molta constància. La idea brillant està molt bé, però sobretot constància. I el dia a dia és el que te va anar fent arribar a un punt que de moment està lluny, però poquet a poquet pots anar arribant.
Bueno, Arrimat significa molt per a mi perquè jo vaig ser un dels fundadors en companyia de Toni Landete, Miquel Palacios, Mònica i Verònica. I bueno, jo ara no puc estar tan dedicat, però és un punt essencial en Sueca. L'associacionisme és molt important. Ues soles fan molt menys que una organització davant de les administracions públiques i aunant esforços, que és de lo que se trata.